llicències d'activitat. Els col·lectius musicals més importants han signat esta setmana convenis amb l'Ajuntament. Uns convenis amb els quals queda establida l'ajuda econòmica que l'administració es proporciona anualment i la relació d'aquestes entitats amb l'Ajuntament. En concret, signaren a la sala de juntes la Corporació Musical i l'associació EDAS. En això pues, lo que fem és fomentar lo que és la música, tant música de banda com música més moderna. Cada una de les associacions es dedica a un estil musical i nosaltres lo que estem fomentant pues, és tota l'escola, els tallers, la pedagogia que es fa, igual com les mostres que fan els diferents grups que componen lo que està en la corporació, on està la banda juvenil, el cor de veus també, i la banda, com també els grups que formen EDAS, que pues, poden trobar la jazz bona, poden trobar els jaguars, poden trobar ja sapler. El primer dels convenis que es va signar va ser amb la Corporació Musical, un conveni que els ajudarà a continuar amb la seva tasca de promoció i divulgació de la música entre la població, especialment entre els més joves, i per poder aconseguir la llicència d'activitat de la seva seu. El conveni este mos val, mos serveix, pues, per lo que estaven comentant, per de poder obtindre la llicència d'activitat, pues per reforçar el que és l'escola de la música, que ja que recordar pues que l'escola de la música a la fi pues pareix que siga pues per formar músics per la corporació o músics de poble, però en la definitiva també té l'ús d'ensenyar solfeig i preparar els xiquets pues perquè puguen iniciar en els seus estudis en els conservatoris. I també va signar el seu conveni l'associació musical EDAS. Amb este nou acord amb l'Ajuntament se'ls proporciona una nova ajuda, amb la qual podran continuar amb la seva feina d'impulsar la música en directe a través dels diferents grups d'estils molt diversos que formen l'associació. És un conveni de col·laboració, sobretot el tema cultural i pedagògic, que és per a fomentar la música en el poble, la música en directe, com és el propi nom de l'associació, i en el qual estem, tenim uns tallers que donen classes de música, de tabalet, de donzaina, de guitarra, bateria, piano, diverses coses de Xina, en el qual estem pues, això, apoyant la cultura musical. I hem fet un conveni per a també el tema de poder subvencionar a certes alumnes i persones que no poden pagar-se aquest curs, i nosaltres, arreglo el conveni este que tenim i la subvenció que anem a rebre, és per a fomentar tot això. Un total de 20.000 euros que aniran a promocionar i impulsar la música del nostre poble en totes les seues varietats i estils.